Comentarem una miqueta ara el vocabulari dels xiquets. No farem servir la paraula amamantar, sinó alletar. No és correcta la paraula cumpleaños, sinó aniversari. Caniques no direm, direm boletes. La paraula panyal no és correcta, cal dir bolquer. Columpio no és valencià, la paraula correcta és engronsadora. No direm papilla, sinó farinetes. La paraula golosines no és valenciana. Tenim llepolies. No direm tampoc xupete, direm pipa. I finalment farem fora el tiratxines i direm tirador.